M'inspira la cultura. Cada setmana volem instal·lar a l'antena de la ràdio un programa d'aquest programa. Volem instal·lar un espectacle teatral o un llibre. Avui us volem explicar una obra de teatre que s'acaba d'estrenar a Barcelona, el TNC, Teatre Nacional de Catalunya. Estarà fins al 25 de desembre en cartellera, el TNC. És l'obra d'un gran autor, d'un gran dramaturg, el Josep Maria de Sagarra, un clàssic. L'espectacle es titula La fortuna de Sílvia, La fortuna de Sílvia, direcció del Jordi Prat i Coll. Repartiment fantàstic, actors meravellosos, Anna Alarcón, Montse Alcañiz, Laura Conejero, Pep Munné. De què va aquesta obra del Josep Maria Sagarra? És una història que parla de l'evolució d'Europa, dels trasbalsos en el context de la Segona Guerra Mundial, i és la història d'una dona, una història amb ulls de dona, una dona que vol preservar la seva fortuna, una fortuna que li ve de la seva família, però el destí, les humiliacions, la condemnen a una certa pobresa. En definitiva, una literatura dramàtica, una literatura molt, molt, molt interessant i molt moderna per l'època. Josep Maria Sagarra és un autor de fa molts i molts anys i, per tant, aquest text té una modernitat sorprenent, una mica avant la letra. Una obra molt personal, però també molt universal, Josep Maria Sagarra. Fins al 25 de desembre, TNC, La fortuna de Sílvia.